Com obtenir l'IDCAT mòbil? L'IDCAT mòbil és un sistema segur d'identificació i autenticació que permet fer tràmits amb les administracions públiques de Catalunya. Amb IDCAT mòbil no cal recordar cap contrasenya. No cal instal·lar-ho enlloc. El pots fer servir des de qualsevol dispositiu. És gratuït, no caduca i el pots demanar si tens més de 16 anys. Necessites un ordinador, una tauleta o un mòbil i els teus documents d'identitat i targeta sanitària. Accedeix a idcatmobil.cat. Prem obtenir el meu IDCAT mòbil i a continuació prem el botó Comença. Selecciona el tipus de document identificatiu i prem D'acord. Selecciona el tipus de targeta sanitària i prem Enviar. Prem el botó Alta amb DNI. Valida la teva identitat emplenant les dades que et demanen. Prem Valida. Introdueix el codi que has rebut al teu telèfon mòbil. És molt important que seleccionis el quadrat de la declaració. Prem Dóna'm d'alta. Enhorabona! Ja pots utilitzar el teu IDCAT mòbil.